Aquest dijous a les 12 del migdia, els professionals sanitaris de tot Catalunya han aturat la seva activitat per fer 2 minuts de silenci en record als companys que han mort aquests dies fent front a la Covid-19. Des del Cap Sant Llàtzer també s'han volgut sumar a una iniciativa que pretén homenatjar les víctimes, però també denunciar tot allò que es podria haver fet millor. També té un punt de reivindicació, perquè si tots aquests professionals sanitaris s'han contagiat és perquè han estat a primera línia i han estat rebent molta càrrega viral de molts pacients. No? A l'inici, la protecció era molt específica, només aquells que venien de Xina, els que venien d'Itàlia, i realment el virus en aquell moment ja estava. I aquells moments van ser fatals pel tema de la protecció. Des del sector sanitari agraeixen totes aquelles iniciatives solidàries que han servit per elaborar equips de protecció individual. Una manca de provisions que, asseguren, s'hauria pogut evitar amb una millor organització per part de l'Estat. Sí, és una de les lliçons. La veritat és que la compra centralitzada ha fet molt mal i si hem tingut més EPIs és perquè cada entitat ens hem espavilat per trobar-la on fos i que fos bona, perquè la veritat la compra centralitzada des del govern central ha estat un desastre, és que encara estaríem esperant segons quin material. A dia d'avui són prop de 10.000 els sanitaris catalans infectats, 9 dels quals han acabat perdent la vida a causa de la pandèmia.